fer religiós, la gent ve a rezar. I monestir, i l'església, i tot el que. I algunes coses més. Jo volia saber... No, que mireu, hi ha 54 capitells que puc presentar abans. Si vols anar a la sala, i parlem sobretot de la societat, de qui vivia a l'època medieval. Per això hi ha vestits diferents, també. No tothom era igual, i llavors representant de la classe que formaven part, tenien més o menys privilegis, això ho sabeu, no? Això d'aquí la dèria que tinc, sabeu qui és? No, piràmide. Sabeu com es diu aquesta piràmide? Piràmide. Els pagesos, veieu? Aquestes tres línies són tots tres pagesos, perquè vol dir que era la majoria de la societat. Per això aquesta forma de piràmide, eh? La base és on hi ha més lloc, és on hi havia més població de pagesos. A què es dedicaven els pagesos? I us sembla que les terres que treballaven eren seves? O sigui, les compraven, les treballaven? Com funcionava? El rei deixava terres a cadascun d'ells perquè les cultivés i... I sabeu com es deia? Se puede tirar. Así como un frisbee. A ver, sí. Pues fue un tiro de trono. Podemos hacer una de prueba. Ya. No, no. Pues fue un tiro de trono. Un tiro en dos, ¿eh? Pues fue un tiro de prueba. Madeo, Madeo. ¿Yo? Sí. Hola, Lisa. Vamos que tirin. Céntrate. Madeo, tío. Venga, Madeo. Madeo, va. Si se acaba. Va, va. Hay que caer. Va. A Madeo. Espérate, espérate, ¿eh? ¡Uh! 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 ¡Uh!